Avui fem faves amb calamars i per això necessitarem per unes 2 persones 100 grams de faves ben fresques, una ceba de figueres, 3 o 4 calamars, depèn de la seva mida. Jo he calculat uns 150 grams de calamars, brou de peix de roca concentrat que el dissoldrem amb una mica d'aigua i unes quantes fulles de menta. Començarem escaldant les faves durant 1 minut. Daurem un gra d'all en una paella on a continuació hi marcarem els calamars. A continuació marquem els calamars 1 minut per banda. Fem un sofregit de ceba, el deixem així i quan el tinguem amb aquest aspecte hi afegim les faves, les saltegem una mica i mullarem amb el brou de peix. Aquí teniu ja les faves barrejades amb el sofregit de ceba i hem tirat també una mica de menta picada. Mentrestant això s'escalfa, també s'escalfa el brou de peix. Mullem amb el brou i fem 5 minutets que faci una mica de xup-xup perquè les faves agafin gustet, tampoc volem que es facin excessivament. Quan s'hagi evaporat el líquid, afegim els calamars ja tallats a rodanxes i afegim una mica més de líquid i deixem coure un parell o 3 de minuts més. I aquí tenim les faves amb calamars.